Martí Gasull i Roig va ser un dels fundadors de la Plataforma per la Llengua el 1993. Des de llavors, el filòleg i alpinista s'implicà plenament en la coordinació d'aquesta organització i en va esdevenir l'ideòleg. Gasull combinava el seu amor per la llengua i la cultura catalana amb la seva gran passió, la muntanya, una afició que li va treure la vida després d'un accident al Nepal. Un any i tres mesos després de la seva mort, l'Ajuntament de Barcelona li ha atorgat la Medalla d'Or al Mèrit Cultural. L'agraïment real és fer feina, és lluitar tal com ho has fet tu, pel país, a tota hora i a tots els fronts, i sobretot per allò que és el moll de l'os del nostre país, la llengua. Va encomanar la passió per la llengua a moltes persones. Per ell el català era una gran eina, una eina de cohesió social, de trobada, mai una eina de confrontació. La Plataforma per la Llengua va impregnar-se de totes aquestes idees i actualment continuen formant part del seu ADN. No? També la Generalitat el va reconèixer amb la Creu de Sant Jordi a títol pòstum i la Plataforma per la Llengua, que enguany celebra 20 anys, ha creat uns guardons que duen el seu nom per premiar anualment persones o entitats que, com el Martí, treballin incansablement en favor de la llengua catalana.